SAP UGT vol expressar la seva satisfacció pel fet de dur avui a terme aquest congrés amb el qual estem sent testimonis d'excepció d'un fet històric dins del cos de Mossos d'Esquadra, com és la creació d'un sindicat nou, fort, potent, com és SAP UGT, amb el qual a més s'ha integrat mitjançant una fusió un altre sindicat, que era el sindicat APAC, l'Associació Professional de Policies de Catalunya. I bé, expressar la nostra satisfacció. Ha estat un camí llarg, difícil, però bé, hem arribat a la present situació on tenim un sindicat fort, amb molta incidència dins del cos, amb una afiliació rècord. En aquests moments finalitzarem el present any amb força més de 8.000 afiliats. Aquest fet mai no s'havia produït dins del nostre col·lectiu i estem convençuts que el futur ens depara encara més èxits i més reivindicacions. Per què dic que és important per nosaltres a nivell corporatiu i estratègic? Primer, perquè aquesta és la culminació d'un procés en el qual vam intentar ajudar a que arribés a bon port des de fa molt de temps, ja des de l'anterior legislatura, de clarificació del panorama sindical que hi havia dintre d'un cos d'un servei públic tan crític pel que fa a la prestació de la seva activitat en destinació als ciutadans, perquè això es va produir en una època de tradició no gaire benevolent, és a dir, la tradició històrica de les relacions entre la direcció del Departament d'Interior històricament, malgrat era una espècie guadiana, i la representació social no havia estat sempre la que entenem que ha de presidir unes relacions normalitzades i que, a més, el dibuix que un podia percebre de quina era la situació en el conjunt del cos, era francament millorable. Lluny del que alguns pensen, fins i tot potser dins del sindicat també alguns pensen, jo us he de dir que jo em sento molt orgullós de que els Mossos d'Esquadra i els Mossos d'Esquadra hagin decidit que el seu sindicat, primer, amb gran diferència, sigui la UGT. No tinc cap mena de problema en representar els Mossos d'Esquadra, al contrari. Ho faig amb molt d'orgull, perquè la vostra feina és una feina molt important per a aquest país. I els que tenim l'obligació de representar interessos dels treballadors, però no només dels treballadors amb la seva vessant a l'empresa o al centre de treball, sinó des d'una perspectiva ampla, hem de lluitar i hem de treballar cada dia perquè la seguretat, que és una cosa molt important, sigui de qualitat, i perquè sigui de qualitat necessitem un cos de Mossos d'Esquadra d'un gran nivell de qualitat. Ara mateix ens preocupa molt la futura negociació de la segona activitat, que, com ja sabeu, és la situació administrativa especial amb la que es troben els funcionaris del cos, que per raó d'edat o bé per alguna disminució física o psíquica no poden dur a terme les funcions policials que els hi són pròpies i de quina manera es recol·loca dins de la mateixa organització policial amb aquests funcionaris. En aquest moment lamentem que l'administració no estigui mantenint amb nosaltres cap tipus de diàleg al respecte. Esperem poder reprendre ben aviat les converses amb ells. També volem incidir molt en la necessitat que tenim d'establir un nou marc d'horaris dins del cos, perquè els que tenim fan difícil, per no dir impossible, la conciliació de la vida professional i familiar. I bé, amb aquesta dinàmica, des del SAP UGT, des de la voluntat de diàleg, de negociació, però també, quan calgui, de la pressió i de la necessària incidència, continuarem avançant amb els interessos de tot el col·lectiu.